vam decidir donar un nou impuls a la banqueta del Barça, en forma de canvi d'entrenador, i també en l'estructura del que són els preparadors físics, els fisios, els recuperadors, i també vam millorar, canviar aquesta estructura. Va haver-hi un canvi d'entrenador i pensem que amb els jugadors que s'han format a la Masia i que estan en el primer equip, que a més ara és un gruix important, amb els jugadors que acumulen talent i experiència que tenim també al primer equip, i de la mà del Hansi Flick pensem que els èxits tornaran a arribar, i d'aquesta manera crec que tots estarem molt satisfets. Estem molt contents amb la plantilla que tenim, estem orgullosos que la Masia sigui present i que tingui un impacte important en el primer equip del Barça. Estem també molt satisfets de la feina i del compromís professional i personal del nostre entrenador, del Hansi Flick, i per suposat també estem molt contents de la feina feta pel nostre director de futbol, en Deco. Els resultats ordinaris són positius en 12 milions d'euros. Això és quelcom molt important, perquè hem curat la ferida, que és una ferida que sagnava des del 2017. Els resultats ordinaris, el que el club ingressa i gasta, és positiu per primer cop des del 2017. Però vull posar en valor també l'impacte que ha tingut en el compte de resultats la feina feta pel Deco. Perquè la reducció, com us he dit abans, de la massa salarial esportiva en 170 milions, que és una feina complicada, ens ha portat a que ara tenim uns ratis de salaris esportius respecte als ingressos totals del club d'un 56%. Aquest percentatge està dins dels marges que recomana la UEFA, que tanquem uns números amb uns resultats ordinaris positius, que a més presentem un pressupost que continua amb aquesta línia d'un resultat ordinari positiu, i que a més això sigui a les portes del 125è aniversari, com heu vist en el vídeo, que coincideixi amb la tornada a l'Spotify Camp Nou, que és un dels somnis col·lectius del barcelonisme i que ja és una realitat. I també estem a les portes d'un procés de recuperació econòmica que s'està consolidant, que està evolucionant favorablement, i en un moment en què tenim un equip que il·lusiona, un equip que és molt competitiu i que fa que els culers estiguem il·lusionats. Per tant, jo penso que és motiu d'estar satisfets. Reiterar el que sempre dic, és el somni col·lectiu del barcelonisme, el fer el nou Spotify Camp Nou. Ja és una realitat, i a més, ja no és un somni, és una realitat, i a més és un llegat que deixarem a les generacions futures de barcelonistes. Però no només serà un llegat, perquè és un llegat també que el gaudirem nosaltres. Els que estem aquí tornarem a l'Spotify Camp Nou aquesta temporada i veurem l'Spotify Camp Nou acabat, perquè estem calculant que ja sabeu que cap al 2026 estarà acabat. Estem vivint una realitat on el Barça torna a ser estimat, torna a ser admirat per molta gent a tot el món. I això us ho puc assegurar perquè voltem per tot el món, no només jo quan em toca fer-ho, sinó també moltes persones del club. I ens demanen acadèmies a tot el món, perquè tots volen que amb el mètode del Barça que tenim a la Masia els hi surtin els Lamin, Gavi i companyia. Ens demanen que els hi expliquem el model Barça en aquest sentit. Per això us dic que tornem a ser admirats i tornem a ser estimats per molta gent a tot el món pel que som, pel que fem i per com ho fem. Mireu, socis i sòcies compromissaris, per acabar, jo us convido a viure el Barça actual amb orgull, amb emoció, amb alegria, si em permeteu, perquè estem en un bon moment, amb el cap dret, i estic segur que si hi ha estabilitat institucional, si ens mantenim tots units, el Barça, el Futbol Club Barcelona, continuarà sent el millor club del món. Moltes gràcies.